Comencem per la moció presentada pel grup municipal d'Iniciativa de Catalunya, Iniciativa, ara ho diré, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, Verda, Esquerra Unida Alternativa, de rebuig, perdó, de revisar el pla de gestió del districte de Conca Fluvial de Catalunya 2016-2021. Té la paraula la senyora Sentís. Gràcies, senyor alcalde. Com que tenim moltes mocions per davant i aquesta moció m'ha sortit molt llarga, jo soc molt partidària de les mocions curtetes, però aquesta ha sortit llarga, intentaré resumir-la per poder-la explicar i que tothom sàpiga exactament de què estem parlant. Mirin, al passat plenari vam aprovar, a mi m'hauria agradat que fos per unanimitat, però va ser per majoria, una moció en què aquest ple suposava el Plan Hidrológico Nacional, el Plan Hidrológico Nacional que inclou un total de 16 plans hidrològics de Conca, entre els quals el de l'Ebre. Per què? Per la fixació del cabal ecològic del Delta de l'Ebre, que és un cabal ecològic insostenible que posa en perill el manteniment del Delta i la qualitat de les aigües del riu. El 7 de febrer, potser no tots, però sí molts, moltes persones, moltíssims, van participar també en una gran manifestació a Amposta contra el Plan Hidrològic per defensar el riu, l'Ebre, per defensar el Delta. Què vol dir defensar un cabal ecològic que garanteixi el manteniment de l'ecosistema de l'Ebre i, naturalment, el del Delta, i les formes de vida i les activitats econòmiques que s'hi relacionen? L'agricultura, la pesca, etcètera, etcètera, etcètera. Aquesta no és una lluita entre territoris per veure qui es queda l'aigua, que quedi ben clar, perquè els rius, les conques fluvials, no en saben de fronteres. És una lluita per una determinada manera de gestionar l'aigua, de gestionar les conques fluvials de manera que es tingui en compte que l'aigua és un recurs necessari per la vida humana, que no pot ser objecte de mercadeig i que, per tant, també s'ha de garantir la sostenibilitat de les conques fluvials. I en aquest sentit hem de tenir en compte que les amenaces per garantir el cabal ecològic i la supervivència del Delta venen del Pla de Conca de l'Ebre, que forma part del Plan Hidrológico Nacional, però que en principi no poden venir només de fora, sinó de qualsevol intent de gestionar les conques fluvials que no tingui en compte els criteris de sostenibilitat. I en aquest sentit està passant pràcticament desapercebut que en aquests moments el govern català, el govern de Convergència i Esquerra Republicana amb el suport de la CUP, està a punt d'aprovar el nou pla de gestió del districte de Conca Fluvial de Catalunya, les conques internes del que són les conques internes de Catalunya. Qui té la responsabilitat d'aprovar el pla de conques segons la directiva europea és el govern català. Per entendre'ns, és el pla hidrològic català. I què passa? Que en aquest nou pla hidrològic català, amb l'apartat de balanç dels recursos hídrics, es detecta, es diu, que hi ha una manca, un dèficit, que és deficitari el sistema del Ter Llobregat i que, per tant, aquest dèficit de recursos s'haurà de solucionar d'alguna manera. Què proposa aquest pla de conca català, aquest pla hidrològic català? Doncs el que proposa és buscar una font complementària i remet aquesta font complementària perquè la solucioni al Plan Hidrológico Nacional. Per entendre'ns, està demanant al Plan Hidrológico Nacional que tregui d'algun lloc els recursos hídrics que diu que no tenim. En aquest sentit, cal posar de manifest que fins ara l'aplicació que s'ha fet de la política d'aigua ha deixat de banda, la que s'ha fet els últims anys, la que ha fet el govern de Convergència, ha deixat de banda tot el que implicava una gestió sostenible del cicle de l'aigua. Ha sobreexplotat aqüífers, ha privatitzat l'aigua Ter Llobregat, no ha dut a terme les polítiques d'estalvi, eficàcia, eficiència en la gestió de l'aigua, ha descuidat les desaladores, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, ens trobem en aquest escenari de manca de recursos, de manca de cabal d'aigua. D'alguna manera, per resumir, el que està proposant el Pla de Conca és remetre fora la solució d'un dèficit hídric i fer-ho naturalment a través d'un transvasament, un transvasament que evidentment només pot venir o de l'Ebre, una amenaça pel Delta, o del Roine,
que recordem que també era una proposta que reiteradament havia fet el govern de Convergència, trasbassar aigua del Roine. Per coherència amb el que vam aprovar amb el darrer plenari, per compromís amb el Delta i sobretot per compromís per una manera d'entendre la gestió de l'aigua com una gestió sostenible i l'aigua com un recurs que ha d'estar al servei de la gent i que no pot ser objecte de mercadeig, demanem ara que de la mateixa manera que ens vam oposar al Plan Hidrològic Nacional, també tinguem en compte que el Pla de Conques Internes Fluvials de Catalunya no pot ser un pla transvasista i no pot demanar un altre transvasament de l'Ebre. El problema és que el cabal ha de ser ecològic i tant se val que el transvasament vagi a Múrcia o acabi anant a Barcelona. El que no hi pot haver és transvasament perquè necessitem garantir el cabal ecològic del Delta de l'Ebre. Gràcies, senyora Sentís. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. Té la paraula el senyor Martí. Completament d'acord amb gairebé tot allò que ha expressat la senyora Sentís, només amb la primera part, que ha posat un guió entre Junts pel Sí i la CUP, en aquest cas, i ja l'informo, per si no ho sap, que la CUP està radicalment en contra, precisament, dels plans de conca, perquè són exactament això que ella ha explicat. I com que no tenim cap pacte de govern, tot i que em ve de tant en tant li ha de dir no exactament això, però com si ho tinguéssim, evidentment ens posicionarem en contra dels plans de conca quan es presentin dintre del Parlament. Dit això, que és l'única cosa en què no estava d'acord amb la seva exposició, vull recordar que aquesta moció, que és una moció important, perquè precisament desenvolupa en allò concret aquella intenció que havíem expressat tots els grups, menys el Partit Popular, en aquest consistori al passat ple, aquesta moció inclou tres punts que ens semblen que són centrals i importants per tenir en compte. Primer punt, el fet de que no hi haurà, es demana que no hi hagi, transvasament d'aigua de l'Ebre o del Roine. I tant un com l'altre són negatius. Evidentment, el de l'Ebre ho és molt, però el del Roine també, perquè passa directament pel fet de mercantilitzar aquest bé, que és un bé comú, un bé bàsic, i que no pensem que s'hagi de convertir en negoci. Ara bé, hi ha dos punts que volem també citar, precisament perquè tenen una transcendència important dintre de la moció. El punt 6, que diu instar el govern de la Generalitat a presentar un pla d'acompanyament i recursos per a la municipalització de l'aigua, Parma, que inclogui, entre altres mesures, la creació de l'Agència Catalana de l'Aigua d'un equip d'assessorament jurídic a disposició dels municipis que vulguin iniciar la remunicipalització dels serveis d'aigua per garantir-ne la correcció, la fiabilitat i el bon desenvolupament normatiu. Esperem que el pacte de dretes i unionista que s'ha fet aquí a Tarragona no faci precisament que quan això es tiri endavant, si s'hi tira, que esperem que sigui així, que estiri endavant, no s'aturi precisament la municipalització de Matza, empresa mixta amb aquest cas, perquè tindrem en aquest cas, si tira endavant això, els elements jurídics que són aquells bàsics acompanyat evidentment a la voluntat que això sigui així per tal de remunicipalitzar aquest bé bàsic. Però després, també un punt número 9 que també vull llegir perquè em sembla important, que diu que promoure noves formes de control social i democràcia participativa en la gestió del cicle de l'aigua en què l'ens públic gestor rendeixi comptes de les seves activitats i s'assegura l'accés de tots els ciutadans a la informació amb l'establiment d'indicadors de gestió accessibles donant publicitat als acords i resolucions de l'ens gestor i les condicions de prestació del servei, facilitar les consultes públiques, la informació i la presentació de reclamacions, o constituint elements de participació com el Consell Social, entre altres actuacions. Així mateix, promoure que els ens locals estableixin mecanismes semblants en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. I això també és bàsic, perquè no parla només de transparència, sinó que explica com ha de ser aquesta transparència. Ja sabem que el senyor Alejandro Fernández dirà que això és crear un comissariat polític al voltant de l'aigua, però precisament si el comissariat polític en aquest cas el que fa és que el bé comú
passi a ser bé comú, que ara mateix no és perquè té una gestió mixta i precisament una part de gestió privada, si això és així, benvingut a aquest comissariat que nosaltres anomenaríem gestió pública de l'aigua. És una qüestió de paraules, però que em sembla que és important que la tinguem en clar. Per tant, votarem a favor d'aquesta moció i encoratgem a la resta de grups que van defensar el plenari passat a nivell general el fet de que no hi havia trasbassament a l'Ebre, que ara, en allò concret, que són precisament el desplegament d'aquestes mesures, també s'hi afegeixin, perquè creiem que és important no només marcar, diguéssim, intencions, sinó concretar-les amb coses concretes com aquesta moció fa. Gràcies. Gràcies, senyor Martí. Passaríem, doncs, en fase de debat. Té la paraula el senyor Puig. Aquesta és una moció que principalment està inspirada en una moció que es va presentar al Parlament a proposta d'iniciativa i que es basava en el Pacte Social de l'Aigua, de la qual Esquerra Republicana anés signant, i en aquesta moció no només hi vam votar favorablement, sinó que hi vam fer esmenes que van ser incorporades, com per exemple el punt 8 que fa referència al Pacte Nacional de l'Aigua, o com per exemple un punt que no figura en aquesta proposta, que potser també podria figurar, que es referia a que els sectors més vulnerables de la població tinguessin gratuïtament fins a 60 litres per persona i dia de manera gratuïta. En tot cas, entenem que el problema és l'abastiment de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona a través del sistema Ter Llobregat i entenem que és incomprensible que mecanismes de provisió d'aigua com eren la dessalinització o el terciari de la depuradora del Prat desapareguin i això generi i incrementi el dèficit d'aigua de la zona. Tampoc entenem aquesta reducció inexplicable tècnicament i potser també políticament del manteniment dels cabals dels rius a què fa referència la revisió de la que parlem. Per tant, Esquerra Republicana suposa a qualsevol, no només al grup municipal sinó al partit, suposa a qualsevol trasbassament de l'Ebre en qualsevol punt, també a través del canal Segarra-Garrigues extraient aigües del Segre. Som signants del compromís del Ter i som signants del Pacte Social de l'Aigua i per tant ens ratifiquem en tots aquests punts. Les fonts alternatives que proposem són recuperar el terciari de la depuradora de Prat, la dessalinització i la recuperació d'aqüífers contaminats. I a més, òbviament, un pacte nacional per l'aigua, que és el punt 8 a proposta d'Esquerra, i la sobirania plena en matèria hídrica. Gràcies, senyor Puig. Alguna intervenció més en la fase de debat? La senyora Sentís, com a ponent, té la paraula. Jo la veritat és que no volia polemitzar, però és que, a veure, senyor Martí, jo ja ho sabia que vostè ja estava d'acord, perquè ens coneixem i ja sé que està absolutament d'acord amb aquest tema. Jo el que he dit de la CUP no he volgut entrar amb més precisions, però a veure, és que al Parlament es fan coses i la gent sap el que passa al Parlament, i el Parlament precisament de tot aquest tema es va discutir la setmana passada. I precisament tinc aquí la llista de les propostes i les esmenes que es van fer a la proposta. I una de les propostes era revertir la privatització de l'aigua d'Aigües Ter Llobregat, que és importantíssim, que és importantíssim. Vostè s'ha vist l'esmena que vostès van acordar amb Junts pel Sí? Doncs va ser patada cap endavant, va ser fer un expedient a veure què fem i podem repassar totes les propostes. I en aquest sentit no li faig responsable a vostè perquè vostè no està al Parlament, ni tampoc el senyor Javi Puig perquè tampoc està al Parlament, però si realment estan compromesos amb revertir totes les privatitzacions de l'aigua i impulsar la nova cultura de l'aigua, parlin sisplau amb els seus representants al Parlament de Catalunya, mirem aquestes esmenes i mirem en quins punts el que es diu aquí no és conseqüent amb el que es fa allà. Moltes gràcies. Passem, doncs, a votació. Vol procedir a votació, senyor secretari. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Abstenció. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Abstenció. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Abstenció. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova la moció per 16 vots a favor, 2 vots en contra i 7 abstencions. Grup
grups que no hagin participat en la fase de debat i la ponent també pot intervenir, que vulguin explicar el vot. Bé, doncs, el senyor Alejandro Fernández té la paraula. Gràcies, president. Bé, nosaltres hem votat en contra d'aquesta moció perquè entenem que és una moció que col·lisiona amb la realitat, sobretot en anys que plou poc, com a les dates que estem vivint, que col·lisiona amb la història i sobretot amb el que ha estat la gestió dels diferents partits polítics, també Iniciativa per Catalunya i també Esquerra Republicana, quan han governat. Tornaré a repetir. A Espanya s'han fet o s'han aprovat 4 transvasaments de l'Ebre. 2 es van aplicar i 2 no. El primer va ser el Pla Borrell, aprovat per l'aleshores ministre Josep Borrell. Particularment per mi sempre ha sigut el millor. És veritat que era el que més aigua transvasava, però era el que millor entenia les obres que necessitava el Delta de l'Ebre per mantenir-se viu. I jo crec que si s'hagués implementat aquell pla, probablement el Delta no estaria com està, perquè fa 50 anys que té regressió, no és d'aquí fa 2 dies. El segon va ser el Pla Hidrològic del Partit Popular, inspirat parcialment en el Pla Borrell i que tampoc no es va arribar a aplicar. El tercer, és el tercer, però en realitat va ser el primer, i que sí que es va aplicar, és el mini transvasament a Tarragona, que van aprovar Convergència i Partit Socialista, que com que no era el PP qui el va aprovar, doncs li van dir mini, però de mini no en té res. Abasteix 70 poblacions de Tarragona i 30 empreses, 18 de les quals són de consum intensiu d'aigua. I finalment, el quart, aprovat per Esquerra, per Iniciativa i pel PSC, és a dir, pel tripartit, va ser el transvasament d'aigua a Barcelona, que va començar i que eufemísticament, com que ho feien partits d'Esquerra, deien que era interconnexió de xarxes. No, va ser el transvasament d'aigua a Barcelona, amb el decret de la sequera de Francesc Baltasar, conseller d'Iniciativa per Catalunya, i es va començar a treure aigua de l'Ebre uns 10 dies fins que va començar a ploure i el van aturar. Va ser un decret, per cert, suspès però mai derogat. És a dir, la infraestructura està feta. Si deixa de ploure, ens tornarem a trobar, que és el que sempre he sostingut, que finalment el transvasament de l'Ebre es farà. Tinc el convenciment que ho faran vostès, quan els toqui governar. Que serà, no sé exactament quan serà, perquè la política i les eleccions ara són molt, molt canviants. Però ho faran vostès, perquè transvasaments de l'Ebre els han aprovat totes les formacions polítiques, però hi ha gent que només es manifesta quan ho fa el PP. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Ivana Martínez. Gràcies, alcalde. Nosaltres només dic que hem votat a favor perquè està clar que el Partit Socialista es preocupa, que està preocupat per la importància que té el riu i la nostra aigua de les nostres terres. També he de dir que no sortia, però intentar recuperar i apretar també l'ACA, que és realment qui també té molt a dir en tot això. I ja és hora que el govern, la Generalitat de Catalunya, prenguin decisions i vegi que per on vas està equivocant. Gràcies.